Està molt a la merda, a l'estiu vaig estar a la merda, que és quan vaig deixar de penjar contingut i tal, vaig tocar fons. Com és que llueixes així, no? De cop. Em van fotre fora de la feina. A la meva vida, quan hi ha un canvi radical. Tots els que estan a dalt, què creus, que no s'han agenollat? Tenen els genolls? Home, clar. Jo estava en el prime. Tant de xarxes com de personal. Què passa? Jo venia d'una relació d'abans. Havia estat 2 anys buscant el prime, gym cada dia, no sé què. Pues que literalment estava al prime també a la feina. Literalment em van ascendir. Són coses que no vaig treballar abans i dic, pues iba con la mochilita en las heridas i al final, pues, va sortir la sang. Molt Però bé. em transmeto unes vibres, loco, que és el plan. Que no te trago, bro. I ja està. Poseu una foto, eh? No, ja poso una cosa. Mira, família, si hi ha una cosa que ara mateix, hi ha un sentiment que em descriu, és neguit. Neguit per lo que pot passar en aquest programa, perquè està a punt de liar. Sí, és perillós. Parda. És perillós. No, s'està a punt de liar molt heavy. També, què està passant, no? Us esteu preguntant? Mira, jo no sé, ni on està en Jack, ni on està en Carles, no sé què ha passat, Només- pues està liant. Només podem dir una cosa, que estem supertristos, estem flipant. Vull dir, què collons, estem portant la heavy aquí, a les espatlles. Sí, no. Com uns guerrers. No sé què els ha passat, he de dir que substituint una mica la desgràcia que no estan aquests dos heaviers, han vingut 2 persones que estan completament boges. O sigui, si hi ha un Malament objectiu del cap. és boges, bogeria absoluta, ¿vale? En el dia d'avui, ¿vale? Estem portant el mago del valor una mica a una persona que segurament és dels millors dobladores que he conegut mai a la meva vida. De fet, els primers vídeos que vaig veure sobre ell és sobre això. Estem parlant d'una persona que crea un contingut molt necessari, molt important, un expert en el doblatge i en menjar conys, en Mirolino! Què és, A màquina? xupar-la! Pau, t'has deixat una cosa, i la persona que fàcilment està més pinçada... Sí. No, ja, anava directe al cul. La persona que està més pinçada de tot Catalunya. Sí, probablement. Com estàs, mestre? Ara mateix sí. Espera, que veig enfocar això. Com estàs, mestre? Bueno, estem aquí amb la ratafia, vos, que diu elaboració artès anal. Per obrir bé. Bon esfínter, per obrir bé. Pau seco, Sí, realment. Avui... Sempre bé. Com ha anat el viatge? Sempre ho pregunto. Bé. Cap aquí a Osona. Has estat mai? Sí, he anat amb el meu representant. Bueno, que és una sorpresa que ja veurem més Exacte, endavant. més tard. Aquí tenim sorpresa. Tenim sorpreses. Molt bé, m'ha tractat molt bé, la veritat. Però has estat alguna... A Manlleu has estat mai? A Manlleu no, la veritat és que no. Però l'ha mencionat més d'un cop en els seus vídeos. Sí, perquè hi ha bastanta immigració, no? Bueno, esteu bastant entretinguts. Vale, abans de parlar més d'immigració, posa'm la meva cinta ara mateix. Exacte. Corre, abans que parlem més d'immigració. Tio, hòstia puta. Això comencem una mica del chill, per fer una mica d'entrevisteta, tiqui-taca, no? Típica, no? Per trencar el gel, en Correcte. diríem. Jo primer, Merlino, et vull dir una cosa, i és que si en qualsevol moment tu vols fer una pregunta sèria, que... Bueno... Què estàs fent? És un cony, Merlino, no és un cony. Bueno, una cheeseburger, tio. Bueno, la cosa és... Vale. Tu en qualsevol moment pots parar el podcast i ens pots fer una pregunta a la que tu vulguis. Sincera, del cor. I nosaltres la contestarem perquè aquí m'agrada... Pot ser marrana, tranquil·la. M'agrada valorar la sinceritat, perquè jo sé que tu seràs sincer, per tant nosaltres també estarem sincers amb tu. La cosa és, primer de tot, molt ràpid, del 0 al 10, com estàs al teu nivell de felicitat? Felicitat. La felicitat és una cosa que deia... Ho diu l'Albert Pla, en una cançó del Valle Valle, al principi. Molt clar, és molt crac, Albert Pla. Sí, és un màquina. Un gran periodista. La felicitat és una cosa que és temporània. És a dir, tu no ets feliç, tu estàs feliç en un moment determinat. Sí. Uau, que Ara filosòfic. estic feliç. Feliç amb ser trencat el xat. Vull dir, no és algo permanent, tant de bo, saps? Sí, no. És una fal·làcia. Però tampoc tindria gràcia si la felicitat fos permanent, no? Clar que no. Seria més avorridet. Gràcies.
Per això, però ara mateix en el teu... Ara mateix, escala... En un global, Ara en mateix general aquí de la teva vida... la heavy, la teva ratafia, la teva birreta... No, això no, però un global de la teva vida, de la família... Ara, mira, ara mateix això... Tot. Home, A veure, sí. respecte... Sí. Vale. Ara mateix, hòstia, ara mateix, entre un 8 i un 9, eh? Bé, molt bé. Vale. Entre un 8 i un 9, Ratafia Bosch. Ben cuidat, ben cuidat. A la vida estic un 7, tio, perquè he estat Molt molt a bé. la merda, bro. Molt bé. Està molt a la merda, a l'estiu vaig estar a la merda, que és quan vaig deixar de penjar contingut Sí. i tal. Vaig tocar, No en parlarem, això, tocar si fons, vols. Vaig tocar fons. I ara molt bé, no? Doncs, hòstia, t'has fet un 7. Molt bé. Bueno, primera pregunta que molta gent potser està fent, i jo crec que és molt important preguntar-te, com és que llueixes així, no? De cop? Exacte, perquè Que, ets que com... a- ets un aquest super blanco... saiyan. Sí, Ets un super saiyan. I per l'altre va... exacte, un superguerrer. Aquesta guineu platejada, com és que... Soc un Targaryen d'aquells. El juego de porros. No, jo dic, jo sempre Targaryen. a la meva vida, quan hi ha un canvi radical. A xupar-la. Em van fotre fora de la feina, Ja. em van fotre fora de la feina i dic, canvi radical. Tal, ja està, compte. Per què et van fer fora? He resurgido de les cenizas. Per què et van fer fora? Fènix. Tio, perquè portava allà 5 anys i tu quan fas una cosa que se't dona bé però no t'agrada, escolta'm, tu quan xarrupes Sí. una cigala o una cheeseburger, Sí. fas amb ganes. Amb il·lusió, amb il·lusió. Tens actituds Tens ganes. i les aptituds les vas guanyant amb el temps. Saps? Però la feina, en el meu cas aquesta, estava bé, l'ambient era de puta mare, no sé què, tal. O sigui, imagineu-me a mi tenint-me a l'oficina. O sigui, Quina era la teva feina exactament? Exactament, per saber-ho? Era consultor. El diable! Posava preu. El diable! Reial fins la mort. No. Posava preus, ofertes, allò, el booking, no sé què, tal. Vale. T'ho juro que em preguntes per això, és que no ho trobo gens a faltar. Amb tots els respectes, la gent Molt de la bé. meva feina, que us estimo molt, perquè és això, hi havia molt bon ambient. Fèiem calçotades, no sé què. Ah, hi ha bon rotllo, sí, s'ho passau bé, per almenys. Sí, jo el que més. Perquè, mira, 5! uno cada any. Bueno, la vida és així. Perquè el nom d'en Virolino d'on surt? I això surt, tio, que m'ho deia mon pare. Jo em dic el nom, és igual. Roger Merino, busquem a LinkedIn. Fa 5 anys que no entro. Dic Roger Merino, de Merino, mon pare em deia Mirolino. És que és èpic, Mirolino. És que és èpic. És que és un nom que dius, vale, potser a la gent li costa, a la gent a vegades surto de festa i tal. Què diuen? Una barbaritat. El Marilú! Clar, Però bueno, digo, la atención es lo que cuenta, saps? clar. Però llavors em vaig fer la Play 3, tio. La Play 3 la vau tocar vosaltres? Sí, Molt al final. La vam La vam acariciar. La vam esgarrapar. acariciar. Sou molt joves, tio. Molt jovenets, molt jovenets. En fi, llavors, clar, havies de fer l'ID de la Play. Clar, el Play 2 no hi havia online. A la Play 3 hi havia. A la 3 va arribar. Clar, allà havies de ser un crac. Llavors, t'havies de fer el nom i dic, què cony poso jo ara, tio? I amb un pare Mirolino. Allà Mirolino. a través de la Play 3. I tots els teus amics també És la et teva coneixen idea. així, no? Tots els teus amics també et diuen igual, Mirolino també, no? Ah, vale. Pues bueno, si el cachondeo, Mirolino, Miro, no sé què. No sé, tio, a mi no em diguis Mirolino. Bé, Si bé. em coneixes, tio, no. Bueno, tots els noms que neixen de la Play són bons. Sí. Això, aquest és el titular. A sobre els arrossegues tota la vida. Sí, Els que sí. videojocs són com les dones, que t'encanten, però que a sobre no donen problemes. Molt bé. Vale. Pau, quin era el teu idea de la Play? Vols que el digui jo? Mira, Pau Màximo. Pau Màxim. Pau Màximo. Pau al màxim, sóc jo. El màxim. I ja està, El i meu era així èpic. és com vaig. Pau al màxim. Jo el meu vintage era Lotus 491. Oh, és veritat! Lotus! Sí, sí. Lotus! Bro, xupar-la, bro. Lotus de què? Dels rellotges. Rellotges Lotus. I me la pelava. Veritat. On està? On està, que no el veig? No, res, no hi ha res. Som pobres, som pobres aquí. I per què vas escollir Lotus? Bro, m'ho va escollir el meu padrastre. Ah, vale, Me'n vale. recordo d'aquesta època. I Marc, tu? no, Marc I tu, Marc? Quin tenies? No, Marc Riola. M'arriba al 38. Ah, Ah, NPC. NPC. No, NPC. NPC total. I ara sí, ara soc de PC, ara ja. El PC és el futur. És el present i el futur. Vale, t'he de fer una pregunta típica, perquè crec que genera molt d'interès. El doblatge és algo natural? Ho has estudiat? Ets un professional? El doblatge ja... Perquè jo crec que molta gent t'ha conegut a base del... Correcte. El primer compte que em treuen de TikTok era només tot D'això. doblatge en català. Uau. Que guai. Tot i així amb el Tom. I quants followers tenia aquell moment, quants seguidors? Aquell va arribar a 40.000. El diable. Clar, sense vull dir, ensenyar la cara, TikTok estava... Una cosa, és que poc 40.000 sense ensenyar la cara no és fàcil, No. tenir tants seguidors. I en català, tio, que és una No, barbaritat. molt bé. És veritat. És començar el vídeo dels xoques, aquell.
això no és un joc. Sí, Jo soc el LeBron James, saps? El vaig veure un tio que feia en japonès i dic, però què cony, no ho en català? No, és que és No ho boníssim. fa ningú. És que és un mercat que ningú ha explotat, Clar, eh? I segueix sense fer-ho ningú. Tens el monopoli. Per tant, us animo a que Clar que sí. seguiu no fent-ho, perquè és... Molt bé! Crec que És feina, eh? És mi mierda! Però és que a sobre tu tens el monopoli, vull dir, ets l'empresa premium. No, la resta que faci com això, els make-ups aquests i els get ready with me i la merda aquesta que no interessa a ningú. Però tu ho has estudiat, això, o què? Ah, Jo vaig estudiar, hi havia un pavo a bàsquet que quan tenia 14 anys em deia hòstia, és que tu podries ser doblador, tal. I jo, què coño és eso? Perquè tenies don ja, no? Venies amb don. Doblador de periódico, doblador de ropa... Llavors, ja arriba un punt que dic, coño, que existe la carrera, tu. Una pasta que flipa. De doblador, val pasta, val molta pasta. És artístic, nen. Sí, sí, no, és caríssim, és caríssim. A part, després per entrar... Bueno, i vas allà i fumes molt. I fumes molt. Fumes molt? Jo ara fumo. Per culpa del fumo doblatge. perquè ho he deixat, ara. Jo ara fumo perquè ho he deixat, però recomanen que no fumis. Clar, has de tenir les cordes vocals i tot. Perquè Tu prime. allò, pagues la pasta que pagues i després, què creus, que et truca algú? Et truca algú si ets una morsa. Penses allà... Traca, traca, traca. No, és veritat. Què tens? El món artístic, tots els que estan a dalt, què creus, que no s'han agenollat? Tenen els genolls? Home, clar. I quants anys és el curs? Eren 2 anys, però De hate, em va pillar el Covid, no sé què, van dir durant el Covid, fem les classes online. Hòstia, clar. Estoy pagando aquí 4.000 euros, cabrón. 4.000 euros. Que car, loco. No, és que és caríssim. Que car. Per anar a un estudi amb un tècnic que estava de pràctiques. El tècnic de No, pràctica. el tècnic estava Ho flipant. feu millor vosaltres. Tècnic de pràctiques. Diu, hòstia, nen, me jodes. Era l'escola catalana. L'escola catalana, que fèiem tot català. Uau. I ara català, ara hi ha una mica més. Sí. Hòstia, abans no hi havia res. Clar, és que abans que doblaves en català, tio. Doraemon, ja està. Abans de tot. O sigui, als Doraemon. 90 i als 2000, clar, que són molt joves, però hi havia el 3XL, tal... el Sí, 53. això, pues clar. Es doblava molt anime, ara és supercar de pagar i no fan una puta merda. No, ara fa molt poquet, no fan res. Estan començant a arrencar una mica. One Piece he vist que també volen reanimar-ho. Ha tardat un huevo, perquè TV3 No vol apostar per això. euros per fer merdes, però per fer coses de veritat no tenen un duro. No tenen un Però duro. tu amb la corpo, rotllo, els... El què? La corpo. La Corpo? La Corpo què? Si no ha dit res. Bueno, la Corpo, els de Som Meva vegades, a través del clímax, Vaca Bernet, grande, pues m'han invitat, però... Els altres, Segueixen i tal a les xarxes i tal. No t'han dit mai res, mai res. mai ningú de la Corpo t'ha dit res. Sí, Ni el típic programa que donen ja quasi bé, perquè és gratis, quasi un programa. perquè... Com? O sigui, perquè ara donen molts programes a tothom. Ah, sí, clar. No, però és que has de ser molt correcte. Molt correcte i has de... Què passa? Que aquí I si a tens Catalunya- certs Has de característiques... vigilar. Aquí a Catalunya som molt pacifiquets. Correcte. Som tímids. Un paper terra, ens donem la mà, no sé què... tal. Però sí, per darrere tenen una merda tots. Bueno, tu Bueno, sí. Hòstia, que sou fills de puta, ja està. Que sou uns fills de puta. Jo també, tio, però ja està, ens portem bé. Anem a fer gin tònic, un vermutic. Clar que sí. Clar que sí, Digue'ho clar que sí. clar, digue'ho clar, tu Visca parla. la Corpo. No, és que van de falsos, loco. I, tio, vull dir que sí, que som gent pacífica i tal. Fem les coses bé, però fem coses també, conyo, que la gent no tingui entreteniment. Conyo. Mira, Com es diu el podcast, aquest? la Heavy. Heavy. La Heavy, per qui? Per aquí? Per en Gerard. Pel Janet. Pel Janet. Ah, pel tete. Conyo, i aquest tio no el fitxa tampoc la Corpo, però això entretén, tio, és entreteniment. Conyo. Sí, Si ja- també. Això és un fact. Si està Són mascarado barres. por el humor i la comèdia, què més et dona, tio? Saps? Però clar, els hi fa por. És por, jo crec. No, exacte, Que és això, fa por. És fa por, que bueno, veure com la i gent també- s'ho agafa, saps? I que també és complicat Una perquè... pell molt fina aquí, eh? Sí. Però pensa que també tot és complicat perquè són diners cagar. públics. Què? Tot és complicat perquè són diners Clar, després públics. la gent no justifica de... Jo crec que els hi fa molta por això. Sí. Però si fa pels diners públics. Hi ha els típics puretes de Twitter, no? Després, que això- No, jo no sé què. vaig a tirar una barra. Fica't un vídeo qualsevol de Corpo o algo, de la Corpo o algo, i sempre hi ha, això es paga els meus impostos i la gent rient. Tot sempre està ple d'això, perquè aquesta por sempre hi serà. Com que això ho paguem entre nosaltres, clar, els hi fa por fer aquest tipus de contingut. A veure com s'ho agafa la gent i la gent es pot justificar això ho paguem nosaltres. Si els hi cauen palos, No sé. com el conjunt I que fan ara. tu i Arnau no direm res, però hi ha cada desperdici de diners molt bèstia dintre. Molt bèstia. Molt blanc, molt bé hacendado. Jo crec que s'hauria de tirar... Mandra, Jo crec que s'hauria de tirar una mica més endavant. Jo també ho crec. No sé, però és difícil apostar tot això. Exacte, enxitxar-se, a veure què Si no te passa. la jugues, no guanyes Has de res. fer coses de pues
això, més de carrer, més Més de calle, del clar. dia, del Clar. dia. Més marronero, més Clar, marronero. què et creus? Que no parlem merda, tio? TV3, que un... O sigui, vale, però la cosa és, jo t'ho vull dir una cosa, perquè clar, va ser sorprenent això, el fet de que vas desaparèixer. Sí. O sigui, Tu vas fer bomba però i ara has reviscut com l'Ave Fènix, però tot aquest temps què va passar? passar? On estaves? Perquè la gent, Mirolino ha mort. No estava muerto. On està Mirolino? En una cueva. Estava de parranda, exacte, bro. Estava follant de parranda el pavo, Estaba durante un tiempo, bueno, durante la mayoría del tiempo estaba truco-truco, però és que ja el truco-truco és liar-se. Però és el trusco-trusco, que és el... Ja. Que és el lío, tio. La mandanga. El trusco és el bo, El eh? sexe. Sí, el trusco és el bo. trusco és el bo. Després hi ha el flusco-flusco, que és la mamacita, saps? Ja. Traca-traca, que és Diccionari propi de Mirolino. potrar-la contra l'armari, saps? I aquest vocabulari, bro. I aquest vocabulari. Traca-truco. No han tret aquestes paraules. Un diccionari de Mirolino, tio. Sisplau, que algú Seria faci. viral, això, eh? Ari de Mirolino. Això és viral, És el eh? glossari de Diccionari de Mirolino. Mirolino, tio. Seria èpic. Pues això. Bé, què estaves fent? Què passava? A veure, el que va passar, així resumidament, és que jo estava en el prime. Jo estava en el prime a nivell Estaves a la cima. Estaves, clar, exacte, tant al de pic. xarxes com de personal, Molt bé, no? perquè al final som energia, tio. I l'energia que desprèn són vibres que fas que la gent pues, se t'apropi. més, Totalment. tal, I tu estàs bé i estàs endavant i disposat a pues, això, el que sigui. Abierto a todo, literalmente, ja m'entens. Llavors, pues, clar, això, coneixes de sobte una noia, tal... Ah, sobre, entra tema amor. Ah, també. bona cosa. La noia et va Amor, xuclar, punyetero, també. No? Bé, continua la història. Molt bé, la millor, eh? Això ho estarà veient ella, espero que... Això, un recompensa. Ojo, Ara som Ojo, eh? els amics. Més amics, més endins. Això. Però clar, què passa? Jo venia d'una relació d'abans. Havia estat 2 anys. 2 anys buscant el prime, gym cada dia, no sé què, tal. Jo venia d'una relació supertòxica, tal, i jo era en plan, no, relació, no vull, no sé què. Et feia por, no? Clar, Mullar-te, clar, home. clar. Sí, trencada total. Llavors la trobo ella i la geminada al xat, saps? Sí, entra. I la geminada d'il·lusió. Il·lusió. Ah, va entrar com un cop de puny. Vas peunejar de cop. Va entrar, pum. Literal, és que no m'ho esperava. No m'ho esperava, tio. Et va pillar de sorpresa. Clar, de sobte, quedo amb ella i tal, i dius, hòstia, està brava, tio. Que te como la chipulguel. És el tombarà, és que ets el tombarà. No, però en plan consentido, siempre consentido. Siempre. Sí, no, Molt important, molt important. No es faltaria. Molt No, important. no, consentido. No? Sí, sí. Bueno, per això. Llavors, té tot, o sigui, tot. O sigui, desmunta tot el sant, tota la tradició, i dius, hòstia, nan. I clar, dic, hòstia, vull que això surti bé, tal, no sé què, i literalment penjo una mica d'històries, algun vídeo de tant en tant, però se me'n va completament. I aquella relació... Perdona, se te'n va completament perquè focalitzes tota la teva energia... Exacte. Vale. I ho perdo, no ho perdo tot, perquè bueno, veig que hi ha amics de tant en tant, tal, no sé què, la feina encara tal, però és que literalment estava al prime també la feina. La feina no, em foten fora. Sí. Em foten fora. O sigui, Estaves... literalment em van ascendir. Uau. Estava focalitzat en tot, Clar, en tots els aspectes de la meva vida. Estaves modo tiburón. Clar, estaves tiburón. Tal qual. Guai, clar, que I no flipes. em va destorotar, però vull dir que no és culpa de la xavala ni molt. No, ni molt menys. Val. Ho vas voler tu, no? Clar. Són coses que no vaig treballar abans i dic, pues, iba con la mochilita en las heridas i al final, pues, va sortir la sang. Sí. Sí, sí. I res, pues, en aquella relació va anar molt bé al principi i tal, després l'envio al traste, entro en una depressió bastant heavy. A l'estiu, Sí, a l'estiu, estaves low. un mes i pico tal, després, és veritat, tornem a intentar-ho amb la noia aquesta. Perquè tu ho deixes amb la nòvia i a l'estiu... Jo ho deixo al principi, sí. Ah, ho vas deixar tu? Tu vas fer el pas Deixar jo, i fora. perquè jo detectava cosetes que dic, Que deies, hòstia, perill, cuidao. perill, dangerous. No em fan bé, no? Hazard zone. Correcte. I després dic, vinga, anem a atrás, no sé què, a veure si estic millor sol, però no, estava fatal, perquè no estava amb ella. Estic matant. Però fet merda. Queria tant. La queries tanto, eh? Però fet És que a merda. sobre, a nivell traca-traca, Clar, estaves ben cedit. Clar, quan hi ha una connexió mental i una connexió sexual, Era tot, no? y estás viendo esto, espero que haya recompensa. Era tu todo. Era tu todo. Perquè ara hi ha molt bon rotllo, però s'han hagut de treballar. Però bàsicament et vas obsessionar molt, no entenc? Va haver una obsessió. Normal obsesionarse con ese chaval. Sí. Es que era una diosa, tío, yo la veía y digo, es una diosa del mundo. I... Fas un ojomora A l'ojo... de comer la cheeseburger. Tu, una cosa, està posant catxondo aquí, No, no? sí, Està sí, posant vaig molt calent, vaig molt calent. No, i a més és que demà la veig, és de plan. No. Ja m'estic preparant.
Freno! Vale, Au, vigila, vigila. Al setembre. Bueno, a l'agost, setembre, ho podem intentar. Llavors, em deixa normal, perquè clar, jo què passava? Tot el que havia patit ho reflexava i ho projectava en ella, Uau, en l'anterior, vale. que bueno, no diré res de l'anterior, ¿vale? Deixem aquí, passa. No. Las que se tiñen de rubio, cuidado. Alerta, com deia el Monegal. Alerta. Si la novia, xavals, Catalunya, si la novia sus teñe de rubio, Cuidado. si Vale. cambia la foto de perfil, bien. Bueno, Això són factors, Són factors. i què? És el que n'hi ha, és el que n'hi ha. Són barres dures. I què? Continua. I com va la cosa després? Ara molt bé, perquè bueno, ho van deixar, van tenir una espècie així de contacto cero, tal, després bueno, ens anem trobant i tal, i el que passa que ella va coneixent no sé qui i tal, i dius, mira, jo a partir de que jo encara tinc sentiments, no? Llavors, dic, estàs coneixent un altre, llavors, pues, escolta'm, jo no vull veure més. Molt bé. Cero, tal, no sé què, i de sobte, bueno, jo estava mirant l'illa de les temptacions. Sí, però fa poquet, no? Estic entenent. Molt bé, entro al WhatsApp, perquè jo tenia el seu contacte en arxivados, i entro al WhatsApp i diu, arxivados. Uno. No. Miau. Què està passant aquí? Què succeeix? Ha tornat el diable, Com estàs? És que et vull veure. I dic, jo també te quiero ver. De què som? Desnuda. I dic, bueno, quedem, ja m'explicaràs què t'ha passat. Bueno, ja està, ara estem com que ella vol estar en plan sola, i dic, bueno, jo també, perquè he estat en contacte zero va molt bé, i estàs superbé i tal, ja està, doncs escolta, ens anem de tant en tant i ja està. I així ha resumit la seva vida amorosa. Sí, no, totalment. Però a tot això com tornes? M'animo, dic, torno a fer contingut. Perquè entenc que l'estiu és quan tu pares, Clar. perquè dius no puc, sí. i ella, quan tu dius a xupar-la, m'animo. Jo no m'he forçat a res, Exacte. i ha anat tot molt natural. Vull dir, jo no sóc allò de, hòstia, ara deixa't i tinc temps per... No. Això que surti natural. Perquè t'ha sortit de la titola i dius, avui, pum! I a més a mi, que m'agrada, i ho disfruto. I ara, per exemple, no estic fent Twitch encara, però bueno, ara sortirà el nou Assassin's Creed. L'enxufaràs. Tu també fas gaming, no Jo faig entenc? gaming, Sí, jo fa de tot, fa de És que jo tot. feia de tot, nen. Jo treballava de 9 i pico, perquè sempre entrava tard. Jefe, tienes razón. Motivos del despido. Impuntualidad. Grande. Motivos del despido. Se creía el jefe. Això no sé si era... No. No sé si era confidencial. No la pela. Ara me quitan el finiquito. Se creia el jefe. T'ho juro, en ocasiones se creía el jefe i digo... Encertat. No, quan una veritat és una veritat, s'accepta i ja està. És I la deixes, tic, ja està. tic. Hi havia coses i tal, que no, potser no estava tan d'acord, però és veritat que ells com a empresa han de tenir els arguments necessaris com per... Creus que, d'alguna manera, el fet de fer vídeos i doblatge és una mica certament medicina o què? Per tu. És un desfogue. Però és que és això, jo estava treballant de 9 i pico, tal, a 6 i mitja, 9 i tal, arribava, feia les històries Que maco. Twitch tal, i a les 9 mentre jo feia Twitch, penjava els vídeos que... És el teu zen, no? Era com el teu zen. Estaves així, i de puta mare. Així, i mira, doncs divendres, hòstia, quedo amb aquesta, quedo amb l'altra, tal. Clar, fins que va arribar aquella i te desmontó tot. Quan arriba aquella... Con esas bustes... Et va cap a la mateixa. És que les dones... És que una dona, Aquelles mamelles. Vale. Que és molt maca, no diré el nom, però és molt maca. Vale. I una cosa que m'agradaria parlar, perquè ja que estem entrant en tema contingut, jo a la teva introducció t'he dit que tu fas un contingut molt important i necessari dintre del mundillo català. Però aquí no un pa, No, A mi ningú pa. no. Que nosaltres tampoc, Lolino. Això- Nosaltres tampoc. En aquest aspecte som tan... Mira, money, bitch! Mira, això, aquí s'ha perdut diners, Correcte. Això, aquí clar. s'han perdut diners. Però Però bueno, la cosa és- per fora l'art. la heavy, És la la heavy, heavy. correcte. Si fas coses heavy, perds diners. Correcte. Però- Per tant, tu, en plan, com veus realment el panorama en tema humor de català? Què creus que està passant aquí? Puta merda. Perquè està molt enverinat, no? Està... O creus que s'ha com influenciat molt, o s'està com deixant molt portar per un tipus de contingut? Sí, jo li deia abans al repre, que no puc dir el nom encara, no, però dic, hòstia, jo entro no al Paratí, perquè al Paratí em surten coses que m'agraden, però el que és els amics de TikTok i tal, em surten tota la gent del panorama. Dic, hòstia, nen, ho sento molt. És que
I què veus? Què veus? Me l'empasso, nen. Però què veus? Hi ha gent molt maca. Tots són els Hi fans. ha gent molt maca i tal, i que està molt bé, i loco, i després em veuen allà a les festes o no sé què, del clímax, jo sé, puta madre. I, mira, nino, tal. Bé, moltes gràcies, moltes gràcies. Però bueno, get ready with me. Hola, chiquis, avui hem comprat un... No sé què, és que mira, això la polla. Vale, que no és el meu target, no? Clar, lògicament. Que me falta... Un poco de chicha, que és l'únic, el que li fot una mica de chicha és el Jan. Sí. Yo esperaba, cuando viniese aquí, que fotés chicha. No. Me fotre una merda. Me fotre una merda, saps? Van fer una entrevista al Twitch i van parlar i és molt maco. Sí, Tu menjant? Maco, sí. sí? Va trucar allí tot, sí. Hòstia. Uau. Quan, això? Això fa, clar. Podeu fer... Quan ja n'estava començant. Us passaré el TikTok. Vale, sí. Va començar L'any ell. passat o fa... Uau! Però quan la liava, ell la liava per Twitch. Quan feia... I quan feia Twitch. Vale, que la liava, que feia futbol i tal per Clar, Twitch. que va tenir aquella època... Clar, pensa que la qualitat era bastant de... Però perquè se li Però pagava. era de merda. Era un portàtil que li va costar ordinador 200 game. pavos. El què? No, que et dic que estrimejava un portàtil que tenia... Però que valia flow. 200 pavos. Clar, i tio, fotia clar. patades a sobre. Bueno, És un poco gilipollas. Però el flow del Jan. Sí, Ell ho deia. Per què vaig a canviar si em funciona? Xupar-la. Clar, sí, total. Però clar, jo inverteixo el meu per fer gaming, tal, no sé què. Vaig gastar 4.000 euros així en el setup, jo un ordinador de... De l'anar una mica. Clar, tal. Per perquè a mi volar. m'agrada. Tu pots hackejar la... I el no por lo veo en 4K. Saps? No, et surt la pava de la pantalla allà i tot. Poso un TikTok allà a la És Sèrie quatre. Espanya remenant el cul. No. No, que el remena. No, només surt plorant. Després parlarem d'això. Calla ja, collons. Vale, la cosa és, per acabar una mica aquesta part de Tot el dia l'entrevista. plorant tothom. La Berta aquesta també, tot el dia plorant. Després parlarem d'això. Calla'l, El calla'l, carnet que de ets guat. moto, el carnet de la merda, la nena. La dius molt bé, xata, calla. Disfruta la vida, coño, perdó. Després parlarem d'això. No, després parlarem de tot el tema aquest d'influencers i direm noms i tu opinaràs. Però la cosa és, m'agradaria que com a conclusió una mica de l'entrevista, tu em diguessis... Ja s'ha acabat? Bueno, després continuem. Jo vull dir una cosa. Tinc més per tothom. No, ja ho sé. Hi ha seccions, hi ha més seccions. No, hi ha seccions. També tinc per tu, No, jo estic bé. Que tu unes ganes de descarregar. A mi Home. amb els sous carregats aquí. Tinc els ous, me'ls estic guardant per demà. Però per tant, el lechero! com a conclusió una mica, en plan, quina recomanació faries una mica al programa català perquè torni a ser una mica un hour més diferent i més diversitat? La diversitat, El no? programa català ha de fer com jo, ha de morir. Ha de morir i ha de tornar a reneixer. Perquè és que aquí tens, loco, és que no tens a ningú, loco. Ha d'aparèixer algú, un déu salvador o alguna cosa, tio. Tenim el mateix Jan fa contingut que entreté, i és veritat que no viu de la corpo, però viu de les seves marquetes i tal. Saps? Però falta més gent així, tio, més original, que no tingui por a dir. Molt bé. Sense passar-se. Més bastos. Si tens la d'esto de l'humor, escolta'm, endavant. També et dic, no crec que siguin les persones que hi ha, sinó el tipus de contingut que ens hem adaptat a fer o que ens hem com vist obligats a fer per por a alguna cosa. Qui hi ha? Digue'm. No, sí, és que ho comentem sempre nosaltres, que diem, no ens conviden a llocs, no ens diuen coses, perquè crec que fem un contingut que és una mica més vasto, que se'n va més de la línia de Catalunya. Ja, i si estàs a la línia, doncs estàs fora, Exacte, ja no està. tenim por, perquè no tenim... Nosaltres ens la pela que pensi l'altra gent. Fem això perquè ens agrada i perquè jo crec que l'altra gent també li pot molar el que fem. Clar que sí. I el que passa és que a vegades diem, poder no ens diuen coses gent per col·laborar o tal, per por que després es relacionin amb nosaltres amb aquest tipus de contingut tan guarro. Això funciona molt així, el món artístic funciona molt així. Però mira, com deia Maradona, A veure. que la xupen. Molt bé! Hòstia! Rupert, calla! Yay! Bueno, jo normalment aquí... que ha fet una barbaritat, no, ja? Estava ballant i Vale. M'està parlant Normalment sempre que una dic mossa que... aquí, què busca? No em puc desconcentrar, perdó. Aquí normalment sempre dic que hem fet una entrevista bastant xila al principi i ara ve la mandanga dura, però és que no puc dir perquè al principi ha estat salvatge. Ja ha sigut salvatge i crec que estarà en la línia, Vols això, més? encara. No, és que ara comença el puto show. Vale. És que ara comença el puto show. Vull dir, a veure, sense pèls a la llengua aniràs, full gas. Va, perquè xupar-la. Pues, Vinc de Barcelona a Manlleu. A fer què? clar, Ja a liar-la petarda! A liar-la petarda! Fluixco. Així que, Marc, Dale. si pots ficar la música, que comença el show. Vale, festa o Netflix and chill? Festa.
Millor cubata. Gin tònic. Clàssic, eh? Hòstia. Molt Gin clàssic. tònic. Ets un pare. I no tinc ressaca l'endemà. Mai. Dos collonassos. Però tu et pots Si vaig a quedar... Roncoles, Morts. muerte total. L'endemà Allò el mal de cap. Aquest. cagues aigua. Bueno, cago aigua sempre. Sempre que surt. Problemes, sí, No. Però jo haig de fer una recomanació que, per mi, la recompensa de 6 euros Està molt bé. del Mercadona no em fa ressaca. És Què impressionant. fas amb això, tio? Sí, sí, no, perquè soc un guerrer. Bueno, Quants anys tens? jo 21. Vale. Falta carrer, que falta fort, carrer. bro. No, una cosa. Xoc cultural. Sabeu que anava a dir 18 anys, bro. És que no em sento com si tingués 15. Quina barbaritat. Et pensava que... Me cago en su puta mare. Hòstia, per parar per aquesta... Pensava que venia un per gat. aquest, Jo pensava que es cagava Jo sobre pensava que es mi. cagava, jo també. Jo pens- Bueno, va, fot. Vale, millor discoteca de Catalunya. Encara surts, no entenc. Vull dir, no ets pas un papi. Me l'acaben de trucar per liar-lo. Soc un papi perquè soc un vell. Però... Hòstia puta, Va, posaré entre Rasmatas i Apolo. Va. Vale, va, Però, Territori Discovery, això. No, està bé, està bé, bro, està bé. T'he de dir. A mi em molen. T'he de dir. Perquè jo sóc de Barcelona. Sí. Clar, és que tu ets de Molt Barcelona, fort. ets un pixapí. tu. Pixapí. Pixapí a sobre de sang. Pixapí, però viu als pobles. I saps on em pixo? A la cara de ta germana. No. És que estan bons. És que estan bons. Jo no m'ho esperava. No, a sobre, barbaritat. els pixapins tenen molts insults, Sí, sí, però aquest mai me l'havien Dale, dit. va. Pues ja està. Vale, barbaritat. sexe salvatge o sexe calmat? Sí, que l'agafes allà, saps? I és que sí. Utilitzes menjar? Utilitzes menjar? Li dono bufetada. saps? No. Sí, clar, però perquè m'ho demanen. Jo si no, no faig res. No, però tot això consentit, mi gente. Exacte. Perquè és el flow, ja Va. t'has parlat, si la pensava No, que li agrada. perquè la gent no es No. El menjar o no? Maduixa... Maduixes, nata, aquest flow? Menjar. Hòstia, és bona, tio. Com aquestes nates d'aquí, per exemple. Faré, Hòstia, No, la nata, la llaterada la tinc jo. A veure, un dia, tio, vaig fotre una llaterada. Vaig agafar el mòbil de la pava, sense un sentiment, però per fer-li una foto, a la llaterada. La tenia així en el cul, saps? I dic, hòstia, era com un arcoiris. Era un cantís. De què estem parlant? I era preciós. Saps què és un polloc? Un Sí. polloc és un quadre... Sí, jo sé. És que és el tio culto. Vale, tu t'agraden les cigales, eh? Bueno, jo... Jo t'anava a dir... Què t'agrada? Jo t'anava a dir, ets un tio cultura perquè també veig molt otaku i dic, aquest tio toca tots els àmbits. aquest tio. I anava a dir, aquest tio m'entén. A tu què t'agrada? A mi m'agraden bastant les dones. Veig que aquest tio m'ha anat a per mi, T'agraden bastant les Estàs dones. atacant perquè sóc del love, veritat? Sí. Sí, ja ho sé. Ho sabia. Però ja vol enganxat. buscar-ho, ja vol buscar-ho. Enganxat. Sí. Vale, ets otaku? Quin orgull, eh? Pots ensenyar-ho a l'Albert Cerque? Tinc aquí una... El Un Trico. Pokémon Ai. fumant pipa. Pokémon. I això? El Don't Forget, no, això és d'un anime, tio, que es diu Full Metal Alchemist. Ah! Saps? Sí, Llavors sí, diu- el conec, diu, el conec. Passa una cosa a l'anime que no poden oblidar la data. I diuen Don't Ai, va Forget el funcionar. 3 d'octubre. I aquests follen. Però no? aquest- I aquests que parlen d'això follen. Ah, Jo no tu! follo. Està Jo no parlant? follo. No, bé, està parlant. Maleducat! O sigui, el 2 d'octubre és personalitzat. Per això el fitxa te la corpo. És un maleducat. Però el 2 d'octubre està personalitzat. Sí, perquè un dels meus millors amics de llavors va morir amb 18 anys, Ah. 2 d'octubre. Molt bé. No t'oblidis mai, perquè si no m'oblido. Molt bé. Tant Bueno, clar, sí. I després tinc la marca del Berserker, Hòstia! la marca de la maledicció. Uau! És increïble. El pecho, el Estem pit. perquè estem tots condemnats. Però això no és una marca de... Hòstia, estàs maldito. Sí, però vol dir una marca de... tirar endavant. Clar que sí. Molt bé. Clar que sí. Vale, següent. Otaku, Vale, Si m'ha preguntat, sí. Sí. creador de contingut en català que et caigui pitjor, a xupar-la. Hòstia, primera bomba, Primera bomba. Va preparar el xarrup. De català, que Agafem-nos, em caigui pitjor. A casa. Els fem a tothom aquestes preguntes, Hòstia eh? puta, que em caigui pitjor. Rotllo, que diguis, és que no em cau gens bé. Li cardeu un gapo a la cara. No donis corda, perquè És broma. Què vols? Dona, home i dona? Sí, No, sí, en perquè general, aquí... en general. Home i dona, va, perquè aquí hem de... Dona
És que... No, comencem per l'home. Millor comencem per l'home. Ja, Maradona, no són feministes, però està Maradona, comencem per la dona. Les mujeres primero, venga. A veure, Bro, ens tombaran aquest vídeo. Aquest vídeo durarà 30 segons a YouTube. Pónmelo. Venir a por mí, pero con la cara destapada. Dona jo crec que estan en aquestes que estan a la ràdio, entre Berta Roca, la Juliana, però jo crec que la Berta un cop pitjor, tio. Un cop pitjor, tio. Sí. Per? Què és el que no t'agrada? Des de sempre o per... Heu tingut alguns... Jo crec que últimament. No, Hòstia, cabron, però m'ha vingut, tu has anat al Jo Love. he anat a l'off, però sort que em va entrevistar la Xènia, que ja no hi és. Ah, estava Xeni Casado. ¿Por qué no està? Ah, Teva ¿por polèmica qué no aquesta. estarà? La Xènia molt bé, sí. Molt bé, però en principi m'havia de fer l'entrevista a la Berta, Sí. vull dir que jo quedo amb ella i... Clar. Sí, clar. I la imatge que em dona i tal, i les vides que tal... Hòstia, nena. Heu parlat mai? Heu parlat? No. No. Jo per què vull parlar amb aquesta Jo crec que no No parleu. m'interessa res. tant, Porta, endavant. és una polla, esta persona. I tio? I l'home? I tio... Homosexual? És que no, Ai. no deixar-me ningú, tio. No, he dit homosexual de... Hòstia, és que ara... Tio, és que... O poder cap, En general... No. Sempre hi ha algú, Sempre. Tu, però digueu-me noms. Hòstia, que No, millor. Digueu-me noms i us dic què opino. Molt bé, s'ha acabat. Xupar-la. No sé, que jo... Va, comencem per Jo no un he xil. vingut a pensar. Comença per un xil, va. Gala Castelltor. La gala. La gala, bé. Ho ha dit Bé. tios. Passa que esta hora, claro, Ja, no. està subvencionada tal i qual. Bueno, aquí ja em cau una mica pitjor, però jo li vaig dir. Quan estava fent directes a TikTok, que no la coneixia ni d'esto, Sí? aquesta pava, Molt bé. ojo, sap, controla. Juliana Canet. La Juliana, tio, mira, quan estava abans amb el meu repre, la Juliana va dir una cosa, espera't. Epa, Opa, a mi això? què vol dir? You are dead. Com un finish him, De com un finish him, No, que li ha fet un mal de ojos. La Juliana va dir una cosa, me'n recordo un dia, de l'Ibai, que si no follava a la ESO, no sé què, perquè estava gordo, li feien bullying. Mira, això ho diu un tio, nano, ho dic jo. Ah, sí, ja me'n recordo aquesta polèmica. Cancelado para siempre. És que, saps què passa? En aquest... La Juliana, perdona. La Juliana es va fotre amb un conegut meu, del mundillo també, perquè estava sortint amb no sé qui i tal, métete en tu puta vida, ¿vale, chata? Vale, ¿te gusta mucho el salseo y tal? Me parece perfecto. Ahora de mí no hables. I si no vaig a l'estudi allà i parlem, xata. I el seu nòvio, amb el seu nòvio ens seguim i tal, Ens seguim i Molt tal. crac, el seu nòvio. És capo. Bien. És el Fa bastant contingut per zona, sobre. Sí, també. Molt ben parit. No està mal. Dentro de tal no està mal. També. O sea, que Però també cuando se diré... meten en tu vida, métete en la vida de los famosos. Ahora métete. Fiques en la gent d'aquí, loco. A la merda. A la merda. Recalcar una cosa, que la Juliana té una cosa que és en plan, un dinosaure dels influencers, En plan, que també és molt difícil el que s'ha mantingut, I això és molt de recalcar. No, una cosa, la Juliana ha mantingut el Prime sempre. Correcte. És una barbaritat. Tirem per... Però què Prime? Per tu és el Prime, això? Bueno, vull dir, és el Prime? fan visites... No. Vale. Juliana Deixem-ho aquí, Sanet. deixem-ho aquí. Em sé trencar el sac. El piquín, no sé què, amb la Shakira. Cállate ja, hija, cállate ja. Més novenets, els socis. Socis. M'agraden. Els socis ho comentaven amb el reple, loco. O sigui, em cauen bé, perquè el cargol... Està llepant. El cargol i tal, em cau molt bé, en seguim i tal. Com es diu l'altre? Com es diu? En Pau. En Pau. El Pau? Joan Miquel. Sí, molt bé. Pasa que está muy bien, Dolot y tal, pero al final son unos pijos, loco, ¿sabes? O sea, tú ves las casas que tienen, unos pijos. Però bueno, Són molt guapos, els lo cabros. del Kel aquest, pues ja està. Sí, no, però, Ja ha passat la broma, no? però bueno, dentro de lo que cabe... Però és això, és que me falta... Hòstia, nen, estem aquí amb el Kel, no sé què, amb el Robert, Està bé, però me falta... Saps la ximpa? Deixa'm dir, ¿Sabes? Són així. Sí, i amb en Long. Sí. Amb en Long ja és... Wow. Risa Villana. Sembla que hem trobat un nombre maldita. Ai, el Long. Pues jo crec que congenien bastant, tio. Wow. Has tret un nom Ja maldit. està, l'he Jo he hagut de liat. parlar molt amb ell pel tema de... Perquè abans estava en una agència de màrqueting amb la qual jo parlava bastant abans i tal, i treballava allà. Ara ja s'ha com independitzat i tal.
Passa que, clar, va haver-hi el tema de la polèmica aquesta, no?, que va tenir i tal, i Bueno, fonada històrica. No, ja va ser una... fonada històrica i s'ha volgut com reinventar, no?, tal. Sí, bueno, està en aquest procés. Sí, està en el procés, 2 anys porta. Sí, ja. Ja, Però potser jo ja no trobo- serà el d'allò, sí. El long, mira, t'ho dic a la càmera, Wow. tracte cordial, Molt però bé. em transmet unes vibres, loco, que és el plan. De què? D'ulls de rata? Que no te trago, bro. I ja està. No te trago? Pues molt Bueno, bé. tanquem aquí el meló. No, diguem un últim. Un últim. No, Tu ven, tens... Vale, ven, sí, vale, perquè vull Bueno, no sé fer... com aneu de temps. No, anem bé. No lo trago, ja està. Perquè tinc curiositat perquè hi ha tant de pic aquí. Celi Espanya. Cel Espanya. Bueno, és que... Bueno. Vull saber perquè hi ha aquest... És que una cosa... Com Podríem com això... tens aquest ressentiment. Abans de cada nom important, carta trago. No, No, ressentiment, no? Com és? Què ha Simplement passat dic aquí la amb Celi veritat. Espanya? és que podríem deixar aquí parlant tot el rato i ja està. Que ell Ja, vagi... sí. Un monòleg, Exacte, no passa res. podria fer un puto soliloqui, bro. Què passa a la Cèlia? Li he dit otra vez al meu repre. Pobre Repre no torna... El repre està llapant. No podrà anar a ningú lloc més del repre. No la sol pel carrer el repre, Però tio. no. Sí, el rebre marxa, em sembla. Jo crec que la Cèlia, per mi, Cèlia Espanyistan, és la number one pick me. És el plan. Pick me? Em Number sembla- one pick me de... de Catalunya. Sí. Em sembla... Uau. No pensa d'això. És que no trobo el meu amor, no sé què. Mira, les teves coses, xata, te les quedes per tu. Vale? Perquè jo també tinc coses. Tots tenim coses. I els homes, vulguis que no, també plorem, però no ens gravem. Saps? I a mi, si et graves, ja és com... No. Llavors, en el moment... No, sí. No, després... Aquí manca la meva cigala. No, remata, calla la puta A mi mare. m'oblino no. els seus ossos sobre la Remata, taula i remata. callar tots, Sí, bro. estan aquí les crotes, està ben enganxat. No, però ja està bé que hi hagi discussió. Dale, remata. Vaig veure una història que va fer de publicitant coses de cursos de psicologia, no, sessions de psicologia, codi i descuento tal, o sigui, t'estàs lucrant. Això és molt T'estàs polèmic, lucrant a base de la salut mental de la resta. O sigui, És dur, això, eh? a mira, y ahora que tens parella, pues que te dé un poco por culo. Y encima que te dé mal, por favor. No, anem molt de que ens hem de preocupar per la salut mental i tu t'estàs lucrant a base d'ella. Mira, xata, ciao. No vull parlar més amb tu. Ciao. Mira que vaig quedar amb ella, Mira, vaig quedar amb ella. vas quedar amb ella? Vaig quedar amb ella i tal, però la veia així, amb el nòvio, tal, no sé què, amb l'ex, no sé què, coño. El meu que estava, em va dir, mira, es que no da igual, voy a contar tu vida. Estava con l'ex. O sea, estava amb l'ex en aquell moment i va dir, no, és que jo vull anar a first dates. era aquell moment. Diu això, la meva parella, i perdona. O sea, Com? Però ella estava amb nòvio. estava amb l'ex i volia, perquè clar, és que li agrada molt el tema de la tele, el vídeo, tal, no sé què. Ara, resulta que li diu al nòvio, imagina que ve la teva nòvia i et diu, vull anar a first dates. És Tu eres gilipollas o què? És molt Eres agressiu. imbècil. Pues ja està, llavors quan em va dir això, dic, ja, xata. Em vaig acompanyar allà a la parada de taxi davant de casa meva, t'agafes un taxi i ja tinc a casa. Ja està. Pues molt bé. Uau. Ciao. Però Per què? Per què? Tot per què? Què porta el cognom? Espanya. Puta Espanya. Pon Espanya, xupar-la. No, ja que collons, ja ho enllaço. Què opines d'Eva? De Som Eva. Vale, sí. Perquè ho enllaço, xupar-la. Eva em va seguir en el seu moment. Som amics al TikTok, com soc amics amb la Rosalia, saps? Ui, Ets amics amb la Rosalia? Sí, em va seguir, perquè vaig fer un vídeo tirant-li merda al Raül Alexandre. I per això... T'ha seguit perquè l'has tirat bif amb... En un vídeo, sí. No, vaig fer nom de reggaetoners en català. I vaig dir, Raül Alexandre, l'infidel. L'infiel. I em va seguir la Rosalia i ahí està, però vull dir... Bueno, Som Eva no m'han dit res mai. Ara ha estat el clímax fa poc. I ho entenc, perquè queréis contenido blanco de hacendado. I tots oscuro. No defensa. No, és que tu... No, t'ho dic que tots oscuro. Ell és la contra. És que ell és que no té res a veure amb el... Som Eva, tú eres Eva y yo soy Adán. ¿Quién mordió? ¿Quién hizo morder a tal? Eva, ¿no? Pues ya está. No digas Pum. más. Xupar. Tot dit, Palo. El anticristo. Satanás. El cebú. Què més tenim, Arnau? Vale. Fot-li, va. Una diabla. És que és el diable. És que és el diable, La merda. Vale, has consumit alguna substància a part d'alcohol i tabac?
Un dia em vaig posar com uns... que eren uns saquets de... Les nus, de els nicotina nus. aquells, Això ho vaig veure que es va fer un... Però que et molt fan popular. una llaga i ja està. Vull dir, no. Una llaga, no. En teoria és com... Sí, és un cara de Ja dos està, jugadors de Miruli, futbol. tu. Sí. Està, que a mi no em cal. No, ni un petardo, A mi ni no un em cal petardo. Ni porros ni tal per passar-m'ho bé. I si a sobre em dones alcohol i tal, no, pues de puta mare, tio. Cap, clar, Home, Sí, Pues no, no, però sí. Tal com ha arribat avui sense químics, el que és químics, de moment, Cap. amb 27 anys que tinc, cap. Molt bé. clar que sí. Sí, molt bé, tio. Cançó preferida. Cançó preferida, tio. És que m'agrada molt la música, tio. I t'agrada la música en català? T'agrada la música en català? Bueno, doncs també ho comentava ja. Amb el soci. Li comentava, figaflaues, plan, respect, els figaflors aquests, del plan, o sea, la Maria està morena molt bé, però està tan morena ja Sí, sí. que està socarrada. No, no, Sí. està Però ja ho fos, saben ells. està són fos. conscients. Està en plan Auschwitz, ¿sabes? De plan, està socarrada, ja està cremada. Volta i volta. Me falta cosas. Y yo escolto molt el Vaya Valle. El Vaya Valle, que por cierto, me seguías y me dejaste de seguir. Hijo de puta. Per què? Perquè t'ha deixat de seguir. No ho sé, jo què sé, perquè... Pues Crec que saps què va ser? Va ser l'època que no penjava contingut. Vale, xupar-lo. Quants seguidors vas Pero los perdre? reales se quedan hasta cuando están mal, ¿sí o no? ¿Y tú vas de real? Date la mierda ya, hombre. Però una pregunta, quants Era la seguidors, vinya ja, peta pel cul, home. No, que m'agrada molt, m'agrada molt. quants seguidors vas perdre amb aquesta pausa que vas fotre? Sí, quan vas fer amb Pues estava a 30... No, però estava a 30 i pico, 31.000 o 32.000. Pues ara, no sé, estic a 29, i t'he de dir, la cosa va cap avall, perquè és veritat que fas un vídeo del Drake, no? El de neta màxima victòria, tal, no sé què, o el pa tomàquet, i penja, i puja tot molt, tio, que em comentava gent de Nova York, del plan, hòstia, està doblant en castellà, dic, no, això és en català. Molt bé. Molt bé, que sí, és que en català, joder. Visca el català! Sí, però vull dir, clar, llavors van veient contingut i tal, o van veient que penjo moltes històries, perquè jo sóc de penjar moltes històries, doncs va baixant, però és que mira, que s'ho la pela. No la pela, sí que que tothom. Jo no he vist d'això, saps? Ja. Ja està. I de què vius? Jo, no he vist, jo vivia. Havia viscut. Jo vivia Havia del viscut. treball, de la feina que tenia. Ara, bueno, estic l'atur. al paro, ara paga Pedro Sánchez, bé. estic estudiant, ja. Estàs disfrutant. Encarant una La nova carrera, etapa. La carrera professional. Clar Molt que bé. sí. Marones, seré el profe dels vostres fills. Clar que sí. Professor exemplar. I cançó preferida? Cançó, hòstia puta, la cançó. Pot ser qualsevol. Clar, el català m'has No, dit no. que no sé què. El català, això, el que passa falta cosa més urbana, més negra, tal, no sé què. I la cançó, pues jo què sé, tio, una de heavy metal, loco, qualsevol, tio. Posa'm una de Linkin Park, qualsevol. Molt bé, clàssics. A xupar. Clàssics. A xupar. Vale. Què has doblat? Has doblat alguna pel·lícula, alguna sèrie, alguna cosa en català? No, en català no. En català vaig estar a punt de doblar amb el Roger Pera. Roger Pera, el fill del Joan Pera. No sé si el coneixeu. Sí. I què vau fer? I no, vaig estar a punt de doblar el que és el My Hero Academia, Sí? Uau. Hola. IQ, perquè ho dirigia. Uau. Uau. Però bueno, És la Ho dirigia el fill. sabeu què passa? Que hi ha gent de... Mira, també cagarem el doblatge, què collons. Hi ha gent de... Pues, que hi ha gent amb més paraula i amb menys paraula. Ja se'ns va prometre una cosa, potser perquè ens veia que érem els millors alumnes i tal, i tu vas enviant vídeos, vas enviant reels, no sé què, per demostrar que tal, Sí? i al final no va sortir. Què passa? També el doblatge, al final, és car i, Sí que és car. i paguen poc. Sí. Llavors, doncs, els sortia més a compte agafar el mateix, que posés una veu diferent, que ja està. agafar un altre. Això ho fan molt, I donar Això ho fan moltíssim. Se'ls hi pela, Tenia se'ls hi un duro, pela. bro. Això ho fan molt. Mira, un I els duros que tenen ho faran putes merdes de podcast i merdes de la Corpo. Pues ja està. És lo que hay. Falten cosetes del doblatge, Falta un canvi de visió. Això està bé. Falta un canvi de visió. Es valora molt poc la feina de doblador. Falta un canvi de visió, tio. Totalment. I Molt és una màfia que flipes. Totalment. És que tot aquest mundillo relacionat... Fota-li, Arnau. Vale, tens alguna habilitat secreta o estranya? Per exemple, coses rares amb la llengua, moure orelles... A fer el gos, ara. Sí. A part de fer el gos, a part de fer el Rottweiler... Bona habilitat, diferents tipus de gossos? Ballo... No, només em surt El chihuahua loco. el bitxon maltès, saps? Gires, vas caminant allà, saps? Vas per darrere, i fan. Això vaig veure una vegada una història que vas penjar alguna cosa, que van treure una pava i... ¿Qué ha pasado? ¿Dónde está el perro? I es va ¿Dónde el perro?
Hòstia, és que talent així raro, vols dir? Bueno, jo crec que ja el teu talent és molt clàssic, el de doblar és molt heavy. El de doblar és una... Sí, però algú doblar. més físic, no sé. Algú físic. Bueno, Què busques? Què busques? Home, que físic. Físic. Amb la llengüeta, quan hi ha cheeseburger, doble bacon. Ja està. Para, Arnau, que acabem el... Sortit d'aquí, sortit ¿Sabes d'aquí. qué pasa? Que digo, el perro ladrador, poco perdedor. Pues que yo ladro y después lo demuestro. No, es que es verdad, ¿no? Ladras una vez y muerdes dos. Y a las pruebas me remito. La gente que esté mirando esto, las chavalas. Yo sabía, ya está. Toma. Pero con cariño y respeto siempre. Vigila Arnau, que acaba amb un altre germà, una altra mare. No, sí, ara que algun insult. Fes àvia després, eh? Vale, frase feta que t'agradi més en català. Hòstia. Hostia, nena, más O un refrany. Un refrany. un refany. Com era? El si no vols pols, algo així, no? Ah, va, sé quin vols dir, com Si era? no vols pols, no vagis a l'era o algo així. Sí, ja ho així, sí. Com Sí, que l'era? Sí. Si no vols pols, no vagis a l'era o algo així. Busqueu. Que si no vols merder, que... Si no vols esto, no vagis. Saps? Molt bona. Clar, Vale, llavors- fota-li, Arnau. Llavors jo el busco, saps? Vale. Quina és la cosa més estranya que has fet quan pensaves que ningú t'estava mirant? Clar, pues, Ja està. O en plan, està així, en plan, jo tinc la cara de demonio, jo quan m'enfado molt, quan tinc una cosa de la que queixar-me, faig... Uau, però tornes... Fiques així. Uau. Per qui no estigui present ara mateix, Això és real. al parpell se li mou al velocitat de la llum. Pongo en plan los ojos enterrador, Sí. sí. Una cosa i jo soc molt intens. Però et No vull fiques per dolent. modo edit de TikTok. Modo demonio. Modo Ereñiga. Saps qui és Ereñiga? Saps qui és? Saps qui és o no? Un que l'ha liat molt, parda. Un que fa un genocidi, literalment. Bueno, no fem spoilers, que és una gran sèrie. va. És igual, Hòstia. és igual. Vale. És igual. Quin és el rumor més boig que has sentit sobre tu? El què? Quin és el rumor més boig que has sentit sobre tu? Amor, més boig que sento. O si no has sentit cap, no has sentit cap. Ningú ha dit res a mi, perquè jo sóc tal qual. Jo ho penjo tot al moment, o sigui, ho dic tota la cara, és que no... Bueno, fem Dos dos... últimes preguntes. Sí, va, No hi ha res ràpid. heavy, no hi ha res Contacte heavy. més famós del teu mòbil? Contacte més famós del meu mòbil? Home, no sé. No Insta, sinó que tens número. Exacte, que tens el número. Trucada, Va, pots trucada. dir Sí. que lo que baby. La número? La teva mare. No, pillaran tots. És famosa la Cèlia Espanya, no? Perquè té 70.000 seguidors. Ah, sí, doncs potser sí. Tens el seu número? La Cèlia Espanya Instant sí que tinc el número, sí. La truquem, va. Què? Vols que truqui? No. Què, estàs fent una marató ara o què? Hòstia, l'Aleix Tomàs, el Tomàs Turbado, tu. L'Aleix Tomàs, tu. Aleix Tomàs és un crac, és un màquina. Sí. Puc dir el missatge que t'ha dit? Què t'ha dit? Què diu? Què diu? Et vull proposar una cosa. No, què vol proposar Aleix Tomàs? Aleix Tomàs és un Claca. I última pregunta, perquè s'ha anat de les mans Sí, això. ja. A quantes... Sí, Cèlia Espanya Instant. Tu, espera't. No. Últim missatge. Para. Tu què tal el teu dia? Li vaig enviar jo. Hem visto. O xupar-la. A la merda! A quantes trucades estàs del rei d'Espanya? Del rei d'Espanya, que dius, ei, No moltes. no tantes. Masses. Home, amb la Cèlia vols dir que no ho tens. Home, Cèlia tires, Sí, però la Cèlia ho deixen visto, La bro. Cèlia tindrà el Puigdemont, no? El Puigdemont. Està a dos. No sé, jo si tinc el mòbil del rei d'Espanya, contrato un hacker, ubicación... Molt bé! A xupar. Molt bé, ja estàs. Va per cura! Espanya, El Marco. Sí, volvió. Alias, l'editor. Realment, el que està fent en Marc avui és èpic. Avui és Està dur. tocant aquí Avui és dur, avui és botons. dur. És mi tot, en Marc. És mi todo. Sí, sí, Es todo. nuestro todo. Bueno, avui no és una secció com a tal, realment. No, Venim a xerrar una miqueta per acabar de fer això, com que hi ha baixes avui. Aquest està fent Però una cosa, Pau, selfie aquí, a la meitat, se li pela. Ai, perquè... Pau, per què estàs aquí? perquè feia molta pudor i m'estava tocant a Mirolina. T'estava tocant. Està fent tocaments. I t'està mirant. Epa. Estava fotent mai i diu, tranquil. Però, a veure, No, és dur, però... Va, anem a broma, explicar és broma. el verdader motiu Marc, enxufa-li. pel qual El hype que hi ha s'està aquest forat. creant, no? Clar, aviam, hem estat parlant molt Què durant és el repre? durant el programa del repre. El repre, quin és el repre? Què és el repre? Mirolino repre, però si no guanya res, no guanya un duro, què ha de tenir repre? Doncs el repre, estem parlant del, possiblement, una de les persones més top a nivell català ara mateix. Sí, un màquina. Un Doncs el màquina, màrqueting? un dios del màrqueting, Un addicte a les xarxes. Pactos. un addicte a la vida
El Batman català. Un famós Addicte que al porta Spider-Man. el cap més tapat De el la propi història. Batman. Sí. Que entri, sisplau, el representant, Cat Lletra! Com? No. Dictat al mal. No. No, sí, home. Vamos! Que desgraciat, eh? Increïble. Està així bé, eh? És que és un 10. mal del màrqueting. No puc parar, Està boig. Com estàs, Cat Lletres? Bé, venent, enganxina ja, es queda aquí, eh? No la podeu Sí, treure. ja està, aquí Haig de dir queda. una cosa, que ell es va venir a casa meu, el primer que va fer va ser, no em va saludar, va agafar una enganxina i la va cardar a la porta. I se li pela, eh? I se li Una pela. cosa nova, eh? Heu vist la nova o no? Com? Mireu això. Això ho he de vigilar, eh? Això és increïble. Mireu això. Què és això? Tatuatges cat lletres. És un De què geni. serveixen? Bueno, no sé. Estic pensant, he de fer un sponsor amb algú, tio. Alguna Però col·lab. això és Increïble. d'aigua. Amb patates, amb El patates. Sí, com els Jo chetos. ho vaig fer, això. És jo ho va Sí, fer és veritat. a la nit, a una festa Parla amb increïble. Espinaleo, amb algú d'aquests i cardes Ho a vaig dintre les així, bosses, pam. tio. I ja està. Alberto Sí, Galera locos. amb això aquí, imagina tu. Oh, perquè Alberto Gale... Cabro rock, eh? A l'Alberto se li veurà ràpid, eh? Si es posa aquí el coll. Bueno, va. Anem a l'idea, aviam. Hem vingut a No, anem a xerrar una Una miqueta. cosa, abans de tot, Mirolino està fent el millor promo de ratafiemos de la història. Sí, L'està fonent. se l'ha fet. Sponsor. Fia Bosch, eh? Collab. Va començar plena la Ratafia, eh? Jo sempre he disposat a veure el vostre alcohol. Clar que sí. Bé, A casa ja està. Salut! El col de casa, el col d'aquí. Salut. hòstia, Fas fàcil. El col d'aquí. Ja està. Tu, mira, jo m'he llevat avui amb una curiositat molt heavy. De fet, és que havíem parlat dies enrere amb Barraqueta i vull saber, tio, vosaltres, com a homes, com us depileu l'ojete? Jo volia parlar d'això. Volia parlar d'això. És fàcil. Vosaltres, Perquè collons, és que ho vam parlar amb Barraqueta i La hi havia maneres diferents. com us apileu el cul? La gent, aviam, la gent que mira les meves històries o Cat Tomàquet o alguna cosa, sap que tinc un mirall molt gran. Me cago en la mare. no. Aquell no és. En aquell no. Me cago en mi puta mare. No, però els miralls m'agraden. Llavors a casa meva tinc diversos miralls, així em vaig... Cabell, miro cap allà, un altre cop, em vaig mirant. I llavors el mirall... Per què no dorms així? El mirall és una bona... Per què no dorms així? No, tio, just per dormir m'ho trec. Tal de pila. Un cop a l'any o dos. Jo no, tio. Tinc el cul Xupar-la. tan pelut. Et poso una foto? Tinc fotos, eh? Ensenya la reacció en directe. Realitat. Has acabat. Bueno, aviam, al final diuen que el Posem-la qui té... aquí, posem-la mèdica. El que es depila el cul és perquè és per a visita, no, tio? No estem Ja, dient el també. cul, estem dient l'ojete, eh? Bueno, l'ojete no, però tinc fotos del cul. Però- Jo soc molt pelut. Però, mira, Molt. et puc fer una pregunta personal? Tu voleu fer? Poseu una foto, polla? No, aviam, tampoc No fa falta. l'ensenyo, si m'és Per igual. 3,50 ho té, a Si l'Only. em vull fer només fanàtic. El només fanàtic. Mentrestant, com ho fas tu, Arnau? No, ho dèiem amb en Marc, és que clar, jo, la meva postura és com... La teva Clar. postura, ja. Preferida. Anem amb postures. És que clar, hi ha gent que és que... Jo dret. Jo Clar. dret. Tu Que dret, és que aquí va haver el debat... No, però dret has de fer la de Ah, has de fer la de l'excavadora. La de la grua. paleolític. Clar, paleolític has de ell fer. fa la d'estirar-se per estirament de tercera primària, Paleolític, saps? paleolític. Clar, Exacte, puc així. davall. Tu pots parar, tio. L'ha ensenyat, l'ha ensenyat. Sí, l'ha Estava al ensenyat. Japó, que estàvem encara amb la mossa i dic, tu, mira el meu cul. Dic, Li vas ensenyar... tinc com una irritació aquí. Per què no ets jo foto? Una irritació al cul. Però, no, això és una realitat, això és una Per la realitat. gent, per la gent que està mirant, és una foto del seu cul i a la raja, tens com una Si irritació. al costat de la raja Irritació, dic, està que vermell. jo sàpiga, ningú m'ha... Ningú ha entrat allà, eh? Sabes? Ningú ha entrat. Bueno, per qui no ho sàpiga, jo m'arrencaré els ulls després d'aquest podcast. Sí, jo crec que sí. Vale, va. Clar, això, perquè el debat en Barraquet ho fa així. Jo què vaig dir? Jo em tombo a terra, És molt agressiu, eh? poso una tovallola al terra per l'esquena per no passar fred. Molt desagradable. Marta, cara... Molt desagradable, no? Clar, en Marc es, Sostre, es no? prepara. Cara amunt, aixeco cames així No, sí, sí. Sí, sí. i començo a treure. El terra dur. És molt agressiu. Terra, al lavabo, al terra del lavabo. És bastant dur, no? No, per L'esquena. això poso la tovallola. Escolta, Poso imagina't... tovallola Segueix doblada. sent dur, no? Però què estàs dient? No, dur de veure. Per dur de Perquè ho veure. veus perfecte. Ara, com entri algú, t'humilles la vida. És així. Per què t'espiles l'ojete, loco? Perquè pica després de tant, tio. Per què te'l depiles? Perquè... No he sentit ningú mai que te'l depilés, loco. Que sí, tio. Per què te'l defiles així tan agressiu, bro? Perquè, tio, després, quan jo cago molt. Cago molt. No, I què passa? Queda resticilla. Llavors, de tant en tant, allò que estàs No, si no assentat, és de pila, i fa la em tiro un bandera, pèl així. perquè s'ha enganxat amb la merda amb l'altre, tio. Una cosa, És molt dur. jo ho faig per higiene, tio. Sí, això també, Se n'hi ha persianes allà. Fa la de la Sí. telaraña. No, clar, fa la de la porta Clar. tancada, en plan, què vull, saps? Bueno, va, tio, sí, recomanem sí. que la gent se la feiti un cop o dos a l'any, no? Era? Sí, bueno. O més, tant. jo què sé. Depèn de les necessitats. de cada Quan, persona. quan, quan, Mirolino. quan ho necessitis. És quan ho Però necessitis, tu jo crec. mai te l'has depilat. A l'ano? Sí. No. A la
polla de tant en tant. Home, Però, De tant en tant, eh? Una cosa, com a nòvia que has tingut, alguna vegada t'has xupat a l'ano, Mirolino? hòstia, Beso negro. bon. Beso negro. Un petó negre. Beso negro. Home, però aquest és negre de veritat, eh? Aquest és ja no puc. aquest és el més negre del és món. bona entrevista, saps? Està bé. Ho has fet o no? Un petó Però t'ho han fet. No, Obscur. potser de Raül de Mano. Potser... Epa! Però pobreta, perquè si ha passat per això... No, no, Si ha passat per aquest infern... no, com fiqui la llengua allà la perd. Però és que a Era sobre ha de fer així. Era la Cel. Però és que haurà d'apartar. Haurà d'apartar. Pobreta que m'agafa amb la cadena i em fot 5 voltes amb la cadena i m'estira, eh? M'agrada, eh? Deixem-ho aquí, deixem-ho Buen aquí. tema. Vale, va. Que violència. Jo vull, sobretot tu, Mirolino, però bueno, que lletres, tu també, segur ets un expert en aquestes coses. Vull que feu un top, jo us diré 3 posicions sexuals. Us en diré Lletres, 3. Us en diré 3, però vull que Catsex. n'afegiu 2 més vosaltres, també. Val? Que afegim dues Si més. heu de fer un top 5, que afegiu vosaltres les dues que... TextCat 2025. Perquè vull veure el gust personal. Vale. Ah, vale, vols veure Vull un gust personal de cada un. Bé, Sí, sí, jo- m'agrada. Jo us proposo, Vols veure com follen? jo us proposo les mítiques. Nosaltres... A4, Però no Misionero i Fem el allò de Cowboy. top 5. Allò de top 5. 4, Misionero i el Cowboy. Mi todo, el Cowboy. A sobre, la tia a sobre, cabalgándote. Cowboy. El Cowboy a fons. Cavall. I vull que em afegiu les gust personal. Sí, és el del Mic, és el del Mic, els 5 segons. És el del Mic. El del mic. Has dit 3 només, 3. 3 i m'has de fer el 5. M'has d'omplir amb 2 teves que diguis Posem són que les lletres, top. endavant. Quines has dit, perdó? 4, Misionero i Cowboy. 4, Misionero, Cowboy. Pff, és que lletres, és un show. Pensa en el màrqueting, pensa el hype i el màrqueting. Que lletres ho folla portes així, també a la però. vida personal. Clar, tu per Que lletres folla Clar, així. molt hype tot el rato, per un show. follar deus dir, que se viene, se viene. Ah, fas enganxat. Com I ara- fas la de ref, Fica enganxina cada pezón, saps? I ara el finish Fetitxes, hit. fetitxes. Faig dick reveal. No. Buah. Tio, és la polla també mulleres i Rivers. Hi ha rivers, en plan... Cowboy... No, cowboy pel revés. Inverso. Vale. Amb l'esquena, no? Que et dona l'esquena. Sí. Molt bé. És agradable. Per quan estàs enfadat... La del polvo post-belea, eh? I tu mira-li. Molt dur, tio, m'estic imaginant coses. Ara, Ja, és que ara... No, quina, Mirolino, quina? La meva de top 1, és que si es posen a sobre... No, hi ha una. La meva és top 1. No, hi ha una altra top 1. Quina? Per mi la top 1 és... Ella. No, les 4 barres. No. Per mi, top 1 és dona boca baix. Dona... En plan, Tirada, planxada. Sí, estirada. No. Estirada. La taladradora de Mosto Papi. Però xila, amb les cames totalment palillo. Van així. I tu I tu? Introducció. Sí. Exacte. És la parca bicicleta. El cuc de terra, La parca saps? bicicleta. Sí. La parca És això. bicis, bro. Això és top 1, per mi. O sigui, top 1 d'efectivitat. Clar, aquest és guerrero, perquè això ho fas... Això és efectivitat. 3 segons estàs fora. No és per estar allà un rato, és efectivitat. I a part del teu clàssic, Mirolino, alguna a portar tu? Però s'està tornant boig, eh? Puta, és que m'estic imaginant ja coses, tio. No imaginis, Una pensa. polissa a la nuca? No pot ser. A la teva nuca? No sé, no, jo realment de posicions tampoc he... Sí, bueno, lo típic, no? Que ella pues, potser es posa així... Tu, tal. La de banda, vale. Miau. Mítica. Tampoc no gaire innovació, no? La coberteria, cullera, forquilla, maridatge, plat. Mira, l'altre jo Tira el plat. la vaig fer a la cuina, l'estan empotrant allà contra la setrillera, tal. Clar, però tu ja estàs dient espais. Sí, sí, Tu tens alguna fantasia sexual? Fantasia sexual? Hòstia, se li està No anant. completa, perquè clar... amb una madureta. Amb Hòstia, una milf. Una milf. Lo màxim... Una mare altament Lo follable. màxim que m'he liat amb una de... Què tenia? 40 i pico? Jo. Ja, això ja és milf, eh? Això ja és milf. A una joveneta. Alguna una mica més grandeta, però... I tracatrà amb una 36. Hòstia, Déu-n'hi-do, és molt. Ojo, eh? Una madurita aquestes de típica que hi ha... Més, 50. Una cinquentona cachonda. Era una iaia, cabron. 4 perquè està buena, no? Mirolino, ho he de preguntar ja perquè si no em quedo tranquil. Què? Eren prostitutes o no? Bueno, per favor. Pagar per tenir sexe, a lo mejor. Estàs boig o què? Jo ho havia preguntat. Pagues un gin tònic i ja està. És un crac, tio.
I tu, que És un crac, és un una crac. fantasia sexual, a part de follar amb moques grasses de fons. Toca. Jo he anat amb un dofí. Buah, que heavy. Què, puc esperar? Vaig pujar a l'escenari de Cabró Rock amb en lletres a Fàcil. buos. Molt fàcil. Sí, sí. Que heavy, Però no té res a veure amb sexe, no? O què? No. No, vale, perquè ho diu. No, no. Ho vas dir com a memòria, com a memòria. Sí, sí, Com a fantasia sí. sexual teva, en veritat. Allà a l'escenari de Cabró Rock. Hòstia, que heavy. Diria que ens convidessin a Cabró Rock. Hòstia, no, es gestionarà. Cabró Rock, escolteu, la Heavy, Manlleu, tal, Osona... Molt bé! Bona gent, home, bona gent. Aniran amb el tatu posat, que això és QR, que això fas així, pup, i tots els festivals. Ja està, tio, en sèrio, fàcil. Alguna fantasia o no? Fantasia... És que va haver una època que vaig complir algunes, en plan... Epa! Que vaig agafar el book, saps? En plan, amb una persona. I vas dir a fondo. I és que quasi que m'ho va dir, en sèrio, em va dir, què vols, saps? I vaig dir, bueno, doncs això, no Hòstia, sé és què. molt prime, Vaig eh? provar coses. Però això què era? Això és molt prime. Què era, què vols dir? Era molt marrano. Sí, coses en plan, què vols fer? I jo improvisava, provava coses que no eren ni fantasia, que deia, bueno, pues... Obrir Kama Sutra, no? I dir, vinga. Lienzo, Da Vinci, en plan, bueno, pues... Provo. I a pintar, no? Improvisar. I a pintar. Improvisazione. Que guapo. Potrazione. Uau. Clar. No, He l'examinada. Hi ha un altre tema, Marc? Bueno, és que em volia tirar una mica més sèrio, però no crec que estigui l'horno pa bollos. A veure què és Bueno, capaç tio, de fer. Sèrio. Bueno, més sèrio, més... És que em sembla que el vam parlar... No sé si el vam parlar un dia, si el Carme el va portar, que era el tema de... El porno realment afecta el cap? I tant. Tu creus que mirar porno t'afecta a l'hora de xingar? Crec que ho tenim, a veure. Explicacions. Inspiració profunda? A veure. Clar, amb el porno començo canviat la jo, que era sisè de primària, primer d'ESO. Sí, és l'època. Sí. Jo, és que literalment, o sigui, és que ja era un exhibicionista. Vosaltres no heu utilitzat Messenger. No, Sabeu què és el Messenger? no havíem arribat. Però més que és l'Snap. És l'Snapchat. Del Hotmail. No, Messenger és... Hotmail, et feies un Hotmail i tenies el Messenger, que era com el WhatsApp. Era WhatsApp, Sí. no, El primitiu. Tu no tenies Connectaves allà, aviam si estava en línia. Clar. Per allà ligaves. I jo demostrava, no. Bueno, jo tenia una noieta allà... Sempre tenia. Si La cibernòvia. No falla. És que mai descansa aquest. A sisè de primària jo ja quedava, quan era maig-juny, amb la noia que m'agradava en aquell moment, I amb un altre. Oh, no. Fantasia, aquesta noia s'ha casat, Hòstia, Casat, puta. Que heavy, loco. Està molt sèrio, està llàgrimes. Està llàgrimes. Hem passat de cop. Tancat el Bueno, xat. va, parla. La Pues, pregunta. quedàvem al maig-juny, això que la jornada intensiva aquesta que acabes a les 3, llavors. Sí. Bueno, ens anàvem al lavabo i ens liàvem. A se- sisè de primària. Quina barbaritat. Sí, ja no. I anava Quina barbaritat. Era pirata, Anàvem amb A el màster. sisena saps què és el sexe, tio. I tant, sí que ho sé. Home, Anàvem pels vídeos. a quart ja t'ensenyaven l'aparell reproductor, tio. Quina la pregunta? Sí, afecta el porno realment en plan seriosament. Sí, afecta moltíssim. Però negativament. Negativament, a més. Perquè, clar... T'educa. Jo crec que t'educa. Perquè allò... Negativament. O sigui, perquè allò no et és maleduca. Positivament t'educa. En plan, hòstia, posicions o fantasies o això, morbo, tal, però negativament també t'educa en el plan, hòstia, si tens gelos o tens inseguretats, tal, no sé què, pots pensar que en qualsevol situació pot passar alguna cosa, perquè, claro, em cardo la mare de tal a la festa de no sé què, em cardo la mare al supermercat. Infermera cachonda... El prime és el rentador. No, queda atascada la lavadora. Allò és molt boig, sí. Step Sister... Sí, Step Sister gets stuck in no sé què, saps? Llavors, la teva parella, tio, vaig a fer la rentadora. I ja t'imagines, hòstia, vindrà el botaner o no sé què. No, el botaner. També la putada del porno és que és fictici, molts cops. Sí. I el problema- porno no és... No veus allà aquell tio... És que... I el problema que té és que no és realista amb la vida real. O sigui, no hi ha... Molts cops comença en plan, ui, estem sols a casa? No ho sabia. I venga, i 100% allà, pam, increïble. I de cop, estàs empalmat. Hòstia, ets un cachondo, llavors, Va, t'ajudo, va. vinga. I no és real. no I és real. també, jo crec que el tema clau de tot això del porno és que mai se li ha donat com la visibilitat de, en plan, que la tia es corrés. Sempre, tots els vídeos sempre acaben de... El porno, el porno, de fet, I ja està, el porno... Acaba el tio... I jo crec que el que mola el sexe és que tothom acabi. El porno... Quan ella I que gaudeixin, que les dues... escorre, te lo juro, es lo mejor, Clar, però sí, clar, si tot... Que és feina Més feta. part d'això, És aprovat, és un 10. És el que mola. O sigui, L'altre dia No, vaig és que estar... és feina feta. Sí. L'altre dia Et vaig sents, estar... et sents No és bé? teva la feina, o sigui, la teva feina és per l'altre, no per tu. Clar. Egoista. L'altre dia vaig estar 15 minuts xarrupant, Hòstia. Cheeseburger, 15 minuts. Allà. 15. Treballador. Se't va ficar el cabell així, tu. Amb la llengua tal, a la part més alta més dèbil,
Per més temps. És professor, és professor. Quina barbaritat, Masterclass, Així, plátano melón, loco. Pues clar, Bonats. Clar, jo m'informo. A la fórmula. Hòstia, acabes amb la mandíbula, nen. Sí, no? Forta. Acto más feminista que puedes dar. Me dice, me lo estoy gozando. Y digo, no, joder, no te jode. 15 minutos, 900 segundos ahí. Ja anava sola, ja. De riure, és com... I després a sobre, es queixen. Vale, Marc, tens algun altre tema? No, podem deixar aquí. No, ja està. No, em ratlla molt, perdona, Statement. Cada cop que queda una pava, loco, se ratlla el loco. Què he fet? Si no he fet res, loco. Si t'he fet a tot. Si vull la felicitat. Molt bé, mira. Preguntàveu la felicitat abans, no? Sí. Pues repetir. La seva. Molt bé, Marc. No t'ho mereixes. Però després del que és probablement un dels episodis més salvatges que s'ha viscut aquí a la Heavy, gràcies a una de les cabres ara mateix, i que esperem que et vagi molt bé en el teu nou renaixement del ¿Los cuernos? No. No. Totalment. Clar que sí. Perquè només li volíem desitjar el millor, perquè tu ets la cabra. És un loco, perquè és un Ets la cabra, ets el Fènix, ets el millor. També, moltes gràcies a la predicció de Lletra Sí. per venir. Espera, diguem-ho. S'ha farmejat la d'anar des de ser casa fins a buscar Mirolino, venir a Manlleu, tornar-lo a portar allà a casa. Home. Per tant, Mirolino... Algú... Per tant, Mirolino, si vols dir l'última Algú dir càmera? A càmera? Despedida? Però què has de dir? Despedida? Últimes Diu. paraules. Que tu vulguis. Unes paraules ràpides, Per acabar. Qui vulguis. Nois i noies, no perdeu el temps. Si sentiu les coses i les voleu fer, comuniqueu, informeu al moment, perquè demà no sabreu què passarà. Vamos! Ja sabeu! Vamos! Vinga, hòstia! Xupar-la! Màquina, absoluta llegenda. El millor final de tot. Tot el contrast. És la primera persona que fa una